Aquesta estructura s'ha fabricat en 8 hores i s'ha muntat en 9 dies i 4 persones. És l'anomenada construcció industrialitzada que juga amb dos factors, rapidesa constructiva i aplicació molt ràpida de materials de qualitat. En el moment que, que veiem que el totxo se'ns dispara, que la casa doncs, no podem assolir-la, que comencem a buscar altres, altres opcions. Uh, amb una tradicional construcció parlem, Uh, tenim un 20% de, ma, uh, de materials, de cost de materials i un 80% de mà d'obra. Aquí és a l'inversa. Aquí tenim un 80% de materials i un 20% de mà d'obra. El que a la vegada representa un 85% menys de consum que una casa tradicional. Nosaltres tenim consums de 34 quilowatts. I això és simplement que posar les capes que necessitem per assolir aquest tipus A. Una tipus A feta a Cardedeu, doncs Cardedeu està en una zona C2, climàticament parlant, cada, cada zona climàtica requereix uns aïllaments específics per aconseguir sempre la classe A. La classe A el que es permet és tindre un estalvi energètic d'un 80% en base a una tradicional i també doncs, que podem assolir casa passiva que encara consumeix molt menys. Tota Europa va dirigida cap a l'estalvi energètic i la construcció en sec. I és que a partir del 2020 totes les vivendes particulars que es construeixin a Espanya hauran de ser de consum energètic gairebé zero.